Vinga, un moment perquè el Jordi Sala, que és qui té el domini dels botons i dels faders i de les coses, dels micros, perquè fa qui soni tot això, de fet, però també té altres habilitats, no només aquestes. Ell soluciona problemes, com el senyor Lobo, no? I que ens podeu enviar, de fet, a través de les nostres xarxes socials, del correu electrònic també, del WhatsApp del programa, que el diré en un altre moment, però l'apuntarem per aquí. Si ens envieu un vídeo o un àudio, de fet, el posarem, si ens envieu una foto, llueix menys per la ràdio, però també ho podrem posar. I si no, podem llegir les coses. Avui, Jordi, què ens han enviat? Què ens han dit? Ens han enviat 2 àudios. 2 àudios? Sí. Un serà el primer, el següent serà el darrer. Perfecte, sí. Per quin voleu començar? Pel primer? Pel primer, suposo. Sí, no teníeu altre. Havia de ser el primer. Va. Aquí va. I ens dones a escollir, Ei, anem tard. Ai. Què tal? Una cosa, tio, us havia vist... He anat veient per xarxes el peripé aquest de la decisió, però l'he vist com de refilón, perquè sempre em pilla llocs sense wifi, i si em miro els vídeos sencers em rebento els megas d'internet i tal. I per tant no sé gaire com ha quedat, ni per on anaven els tiros. O sigui, no sé, entenc que seguiu. Però no té moltes ganes, Hosti, No, crec que... Ens ho pregunta com què? És que li fa mandra la vida, aquest home. Li fa mandra veure els vídeos, li fa mandra... Amic, oient, hem tornat amb l'Anem Tard. Hem tornat. Avui és el capítol pilot. Mola que li respongui si tornem al primer programa, Sí. perquè si no l'escolta no sabrà. I mola que enviï un àudio sense saber res. Exacte. En plan, jo envio un àudio i si no em responen, doncs suposo que no segueixen. Bueno, espero que hagi deduït que sí, sense mirar els vídeos, i llavors que pugui escoltar el primer programa, llavors tu li hauràs ja respost que sí. Exacte. Denota poc èxit de l'equip de xarxes del programa, també t'ho dic, Exacte. O sí, bàsicament. Potser hem de fer alguna més explícit, no? Sí, vídeos menys curts. Vídeos menys curts. Vídeos menys curts. En plan, o fas com el Hobbit o no val. Ja no sé, sí, no sé què. Bueno, hem de fer alguna cosa. Té raó l'Àlex, hem de fer alguna cosa. Hem de fer alguna Perquè els oients no saben què passa, estan molt confosos. Posar una foto en blanc en negre a l'Instagram i només un text que posi tornem. Seguim. Ja està. Seguim, però llavors hi haurà també preguntes sobre això. Seguim què? Seguim què? Seguim vivint? Seguim a l'Instagram però no seguim a la ràdio? Exacte. Amic oient, seguim a la ràdio. Seguim a la ràdio. Hem canviat una miqueta el format. No sé si ho explicarem en algun moment del programa, però el format és diferent. Sí, ho podràs descobrir a mida que passin els minuts. Sí, perquè és més curt. Llavors hi ha un moment que s'acaba i llavors dius, s'ha acabat. Ja està. Fins aquí la meva resposta. Si voleu passem al segon àudio. Quin voleu que tiri? El segon i últim, no? Serà el darrer. Perfecte. Endavant. Hola, anem tard. Aviam. Us explico un problema que estic tenint, que bueno, tot va sorgir de que fa com un temps em va picar una aranya, ¿vale? I llavors després vaig tenir poders, treia taranyines, em podia pujar edificis, no? Una sèrie de coses que molen, no? Però tinc problemes en algunes ocasions, com per exemple quan vaig en moto i li dono gas, pam, teranyina, no? O quan estic a un concert heavy i faig ahir los cuernitos, pam, una altra teranyina, no? És com que depèn de quin moviment estigui fent, trec teranyina. I clar, hi ha moments que no cal teranyina, saps? Ahí, pam. I ja està. No sé si em pots ajudar, ja em diràs alguna cosa. Vinga, gràcies. Ostres, clar, Has de poder controlar no només amb el moviment de la mà. No ho havia pensat mai. Clar, Peter Parker no va poder renovar carnet de moto mai. És Petra Parker. Ja deu ser Petra, clar. És Petra Parker. Sí. Petra Parker tens el síndrome del pajillero precoz. En la mínima pots sortir tot volant amb el mínim... Sense controlar. Amb el mínim roce, amb el mínim moviment. El mínim moviment, sí. Llavors... He sentit Spiderman una nit tonta. Sí, tira. Com si no ho haguessis dit. Amiga Petra, ves en compte amb els teus moviments, jo el que faria és anar tatxant, no? En plan, o anar fent una llista de totes aquestes coses que et passen, el tirar de la cadena, el anar amb moto, tot això. El concert heavy, també. I pots pensar una solució per tots, com ara jo, per exemple, faria, et fas una muñequera, la qual prevengui que no puguis moure el canell i ni els dits, llavors no faràs cap
cap moviment que et pugui gastar les tranyines. O que la tapi, i clar, s'ha de canviar de cada poc. Clar, el que passa és que li anirà fent com un gra de pus, que serà de tranyina. La tranyina, vulguis o no, proteja. Exacte. No? Es fa com viscosa, no? Si no, jo crec que la millor solució, com jo sempre penso que els problemes s'han de tallar d'arrel. Llavors, pots amputar-te el braç amb el qual tires tranyines. És una merda perquè llavors totes aquestes coses que pots fer ja no les podràs fer, no podràs fer els cuernitos, no podràs anar amb moto, però et pots ficar un brazo biònico. Llavors potser seràs la primera Spider-Man Iron Man. Clar. Llavors, tot té la seva part bona. Home, sí, tant. És complexa, però la té. Bé, gràcies, Jordi. Esperem els vostres problemes en notes de veu, que llueixen més per la ràdio, repeteixo. Així que ara sí que puc dir el WhatsApp, mira, el tinc per aquí. Tinc aquí, jo, si vols. El 622 02 81 54. És aquest. Vale? 622 02 81 54. Podeu enviar-nos notes de veu, us el guardeu. Anem tard, programa de ràdio, no és cap del d'aquí, no és el número de cap d'aquí, és el programa. Feu-me uns àudios, sisplau. Feu-me uns àudios al Jordi. Uns àudios, per mi. Perfecte, gràcies, Jordi.